Ja m'ha deixat un altre nòvio, Loli. Coneixes algú més desgraciat que jo? Ets milionària i tens salut. Hi ha molta més gent més desgraciada que tu. No m'animes. Mirem la tele? Ui, no, que em recorda la sèrie que vaig fer on tots es van posar d'acord per fer-me fora. Dius perdudes en el temps? No em diguis el nom, que m'ofusco. On vas? A demanar-li al director de la sèrie que em torni a contractar. Papa, vull tots els megaponis. Sara, ja t'he dit que és molt car i no tenim espai a casa. Josep, torna'm a contractar per la sèrie. L'han cancel·lat per falta d'audiència, hem de rodar el capítol final. Aixeca't. Tenim via lliure pel nostre amor. Papa, la Conxa és la teva ròbia? Que jo sàpiga, no? Qui dels dos papis s'ha deixat la tapa del vàter aixecada? Lila, carinyo, crec que ha sigut tu. Jordi, és el meu germanastre. Compra'm els megaponis. Que sóc què? Germanastre, no us deu ser quan els vostres pares són nòvios? Un moment. Mama, ets nòvia del Josep? Es podria dir que sí. D'acord, sóc el teu germanastre, i què? Compra'm els megaponis o li dic a la teva mare que el meu papa no l'estima. Ala, això és xantatge emocional. Sí, però no tinc més remei. Visca, anem. Sara, estem a la secció dels megaponis. Quins et vols emportar? Tots. Només un. Conta què li dic a la teva mare. Vinga, doncs tots. Visca, gràcies. Per què estimaré tant a la meva mare? Gràcies per tota joguina. M'has obligat. No t'has passat una miqueta comprant? Si no li deia a la meva mare. Jo també vull joguines. Ja l'hem liat.